Bona tarda de dijous, setembre 16. Avui tenim una cita important, hem anat al notari a fer una compra-venta d'una casa a Sant Julià del Llor. Doncs bé, que m'he vestit elegantíssima, sí, perquè demà és divendres, estic molt contenta. Però he triat malament el calçat i he rebut moltes crítiques per aquestes botes d'aigua catiusques, anomenades per molta gent, perquè no les trobaven elegants, quan jo no suporto treballar amb els peus molls i freds i passar-ho malament. Llavors, de tan pesada la gent que tothom creu que és personal shopper i és el glamour i la moda, quan jo em pensava que anava moníssima per anar a notaria, m'he hagut de comprar aquestes sabates de 10 euros per quedar bé. Quedar bé notaria, que el notari, la notària en aquest cas, no m'ha mirat ni els peus, però jo estava elegantoníssima. Sí, sí, sembla mentida, nois, es veu que el glamour aquí a Girona, a la ciutat, està molt ben buscat i molt ben valorat. Pues res, gran dijous, esperant el divendres amb candeletes, i espero que us hagi agradat el vídeo d'avui, que és del glamour. Vigileu com us vestiu i subscriviu-vos a Cari Ipso. C-A-R-I-P-S-O, Cari Ipso. Moltes gràcies, ens veiem demà, poder.